Lluitar contra la pobresa energètica doncs és una de les emergències socials més importants i que ha crescut més a la demarcació de Barcelona i davant de la qual creiem que cal fer doncs, una resposta que ha d'anar molt més enllà, jo crec que aquest és un tema important, del pagament de factures. És a dir, nosaltres, des de la Diputació, tenim diferents programes de suport econòmic en els ajuntaments, doncs evidentment pagar factures de persones usuàries que no les poden pagar. Però en tot cas és veritat que també hem de fer una altra acció que és preventiva. Una resposta preventiva i educativa que incideix en tres aspectes que tenen a veure doncs, la pobresa energètica. No? Per una banda, doncs, la situació socioeconòmica de les famílies, el propi preu de l'energia i l'eficiència energètica dels habitatges. Per això vam crear un programa d'auditories i d'intervenció en els habitatges que podien ser, que podien patir pobresa energètica. Vam començar una prova pilot en 40 habitatges d'Osona i Vilanova a la Geltrú. Com a ciutat així mitja vam triar Vilanova a la Geltrú. I hem instal·lat en aquesta prova pilot 422 elements de millora d'eficiència energètica. Gairebé la meitat, per exemple, de bombetes de baix consum. Hem tramitat bons socials i canvis de tarifa. L'impacte de la intervenció hem vist que ha constatat, perquè això ha sigut una constatació, que s'ha fet un estalvi econòmic de 300 euros anuals de mitjana per llar, gràcies a aquest programa. Ha hagut un estalvi energètic que hem detectat un estalvi de 1,6 quilowatts horaris diaris per llar. Tenim previst intervenir en el llarg dels cursos, diguéssim, 2016, començarem a finals d'aquest any, i entre 2016-2017, 17-18, un pressupost d'un milió d'euros intervenia 4.000 habitatges de la demarcació. Un milió d'euros que posa íntegrament la Diputació de Barcelona. L'abonament social és una de les principals qüestions que s'han fet perquè les famílies, el 80% de les famílies tenien dret a acollir-s'hi i no ho sabien. També el canvi en les tarifes, en les potències contractades, que suposen també un estalvi molt important, i després els canvis dels elements de la casa que poden fer estalviar la instal·lació d'humidificadors, l'ajustament de les finestres, elements per ajustar bé les finestres o les portes perquè no s'escapi el fred ni a la calor ni entri el fred. Per tant, aquests petits arranjaments també són importants i introdueixen un element extra que les famílies també valoren molt positivament, que al final també és més confortable a la llar. Per tant, també són elements de confort a banda de ser elements d'estalvi. M'ho van explicar que a part de les meves condicions econòmiques, com que som família nombrosa perquè, bueno, i monoparental, pues llavors amb la família nombrosa em tocava també el bo social. I llavors m'ha anat molt bé perquè a la factura ja noto que, pues, que em baixa bastant tant el consum com després econòmicament el gasto. Perquè al menys consum també menys gasto i el tant per cent que em treuen per bo social, pues sí que he notat bastant.